Ei, molt bones a tots, aquí has tocat en un nou vídeo del sistema solar de Minecraft. Aquesta vegada acabo d'arribar ara, bueno, he aprofitat, o sigui, és just, continuo gravant, just després he anat al planeta Terra i he tornat aquí i he fet aquest camí, res d'anar per aquí dalt perquè després sempre em mato. Així que bueno, he arribat aquí de la Saturn. Ja he vist, aquí ja està Plutó, llavors aquell planeta no sé el que és, ara després miraré ara què és, i fixeu-vos, aviam, què veieu allà. Després de Plutó hi ha un altre planeta, i no sé quin és. Crec que és el Sedna, el van descobrir que estava passat Plutó, però no sé què pot ser. I bueno, bueno, com veieu, com esteu veient aquí, no... Com esteu veient, és de roca mare, o sigui que us pot perforar per molt que vulguis. Així que... només he vist una cosa possible, i és... entrar pel cul del planeta. Cosa que això repercuteix... és una merda i no sé com ho faré. Aviam, podria agafar aigua però després necessito molta pedra per anar cap allà. Bueno, doncs hauré d'anar cap a planeta Terra a per un cubell d'aigua, un parell de cubells d'aigua i molta més pedra. Així que bueno, per no fer tot el recorregut, ens veiem ara, adiu. Vale, pues ja tinc tots els objectes que calculo que em faran falta, així que ja tinc dos cubells d'aigua, així que tiraré l'aigua cap allà, intentaré no caure al fons i entraré pel cul del planeta. Bueno, va, cul no, diré el pol sud, el pol sud de Saturn. Vinga, va, aviam, per no complicar-nos la vida entrarem per un forat aquí. Aquí, aquí, aquí i aquí. Així. Ho fem bé, va. Aquí. Tonto! Així millor. Senyor... espera't. Espera't, has trucat. Espera't. Aviam, el que haig de fer és anar fins a la part de baix del planeta. Que em passo, és aquí. Vale, és aquí. No, haig d'anar més a baix. Culleres. Vale. Aviam. No, cap aquí no. Va, sisplau. Oh! Redeu. Bueno, encara tinc bastant espai a la part de sota, així que... ho faré així. Vale, ara sí. Vinga, va. Ara sí que ho faré bé. Així, va, perfecte. Llavors anem a fer un foradet aquí. Pum, pum i pum. Vale, ja estem. Aviam. Faria falta baixar una miqueta més. Doncs baixem una miqueta més. Vale, suposo que aquí ja... vale, una mica més. Aquí, vale. Que em quedo sense respiració. Vale. Culleres, quantes complicacions per entrar en un... d'això de planeta. Vale, quan em queda... vale, dos més.
Ah, sí, ya estem a la part de baix, vale, pues... ¡Dale caña! Així. Així, fins a arribar a la part de baix del planeta. Que crec que ja està, perquè això s'està fent molt fosc. Coco! Hòstia, va, el cas d'un d'Ena, això sí que és... Aviam, anem a ficar-nos una miqueta més al mig. Vale, no m'agrada aquesta música, em fa cague. Em dóna cangalo. Vale, pues... Això així... No veig presa en un burro... I... Això... Així, vale. I crec que tenia... Vale, no he portat... Vale, fantàstic, no he portat... Això, sí que, bueno, pues... Pues mira, aniré a lo cafre... Aviam... No, no, millor per la... Millor anar per la paret, no fos cas que encara la li... Aixins... Aquí... Aixins... Ja m'estic acostant... Pujo així perquè després, com si m'haig de tirar, doncs... Almenys ho podré fer... amb estil. Visca! Què tenim aquí? Llana negra. Sí, ja pot ser negra, perquè com sigui blanca també és el colme amb un planeta tan negre com el carbó. Vale. Ja està? Collons, quin planeta més... Claro. Vale. I a sobre s'ha fet de nit. No! Estúpid. Me cago en l'hòstia ja. Fantàstic. Què faig? Tiro, agafo l'ordinador i el tiro per la finestra o em tiro a mi mateix per la finestra? Bueno, el vídeo acaba aquí i ara m'han agafat ganes de no fer res. Hala, adeu!